Transferencia de conocimiento del doctorado de Ana Mafé García, presentado ante la Universidad de Valencia y editado por la prestigiosa editorial norteamericana ProQuest, con todas las garantías. En el apartado sobre el camino del Santo Grial figura, nada más y nada menos, que la forma en que se tenían que jalonar y cómo se tenía que hacer el camino a través de esculturas. La de Alboraya, Milagro Eucarístico, de Spacex en el año 1348. A la ruta del Grial de la Comunitat Valenciana y se esforza per engrandir-la junto a l'empresarial turístic local y el teixit associatiu. Per tot això, avui inaugurem una escultura que proposa un projecte d'unió entre pobles, un relat que va més enllà d'Alboraya, que abraça 18 municipis valencians, amb els que constitueix un itinerari de més de 120 quilòmetres de peregrinació fins a arribar a la catedral de València. Aquesta obra, el Miracle dels Peixets, de Pere Escardonell, arriba al municipi d'Alboraya gràcies a la donació d'una empresa local reconeguda a nivell internacional. Empresa coneixedora de la importància d'oferir el millor que tenim al món. Gràcies a tots pobles. Gràcies. Pere Escardonell ha representat en l'obra commemorativa de la Ruta del Grial del municipi de l'Alboraya el miracle dels peixets, just l'any que celebrem el 675 aniversari del miracle. No hi ha millor manera de celebrar-lo i commemorar-lo que amb una obra artística tan impressionant com esta, sense paraules. Obra que a partir d'ara tots i totes podrem contemplar i admirar. Així mateix vull reconèixer la labor d'aquelles persones i associacions que heu contribuït al naixement d'aquest propòsit amb els seus coneixements al voltant dels animals, com són l'Associació Cultural del Camí del Santo Grial i la seva presidenta, doctora Ana Mafé. Jesús Gimeno, com a secretari de l'associació. L'associació l'Associació Huesca, Cuna de San Lorenzo i el seu president, don Javier Monzón. L'Associació Ruta del Grial de l'Alto Palància i su presidenta, doña Pilar Rañó. L'Associació Amigos de la Ruta del Grial i la seva presidenta, Charo Pizano. I també al Centre UNESCO València Mediterrània i el seu president, don Rafael Monzón. En tots ells hem tingut l'oportunitat de col·laborar en diverses ocasions. Aquest sentiment d'agraïment el compartim amb els representants eclesiàstics que neteixen el significat de la peregrinació pels nostres pobles. Per això vull nombrar especialment a don José Verdeguer,